ja està en marxa el festival pioner a nivell internacional de fotografia aquí, a Igualada. Prop d'una cinquantena d'exposicions en 20 espais de la ciutat. Ja ha començat el Fine Art i ja comença també una nova edició del Badenoia. Aquest Fine Art s'ha inaugurat ara, quan ha acabat el mes de febrer, i fins a finals de març, fins al dia 25, hi haurà un munt d'exposicions, però també tallers, entre d'altres, per visitar a la ciutat. La Mireia ha estat en un d'aquests 20 espais on hi ha exposicions aquests dies, concretament al Museu de la Pell. Estem d'aniversari, són 10 anys, i a partir d'aquí seran 24 dies en què molts espais de la ciutat s'omplen de fotografies de fotògrafs d'arreu del món, no només nacionals. I a part també hi exposen alumnes d'escoles de fotografia i també aficionats, per tant un festival en què hi té cabuda tothom. Aquesta idea de fer un festival va sorgir fa 10 anys i va sorgir gràcies a l'agrupació fotogràfica d'Igualada. Oi, Ramon? Bona tarda. Molt bona tarda, Mireia. I felicitats pels 10 anys. Moltes gràcies. Com comença tot això? Vam tenir una idea de muntar un projecte per donar a la ciutat fotografia. Normalment es començaven a utilitzar els telèfons. En aquell moment el telèfon era encara una càmera fotogràfica petitona, però era molt d'autoconsum. Per un altre cantó, les agrupacions fotogràfiques eren una mica agrupacions tancades. El que vam intentar és obrir les portes de la fotografia perquè tota la ciutat d'Igualada pogués veure, a la vegada que obríem espais una mica emblemàtics o poc coneguts de la ciutat. I d'una primera edició han passat 10 anys, ha evolucionat molt el Fine Art. Com s'ha consolidat? Jo crec que la gran consolidació ve en el moment que vam començar i comptant escoles i gent fotògrafa estàvem al voltant de 30 i en aquests moments ja estem entre 55 i 60 cada any. O sigui que és un interès global tant per nostre cantó d'oferir cada vegada més qualitat i més diferència i a la vegada també de la quantitat de fotògrafs que es van apuntant en el nostre projecte. Que cada cop n'hi ha més internacionals. Exacte, sí, això és una sort que tenim, perquè nosaltres tenim una mica la web oberta i de vegades són propostes. Llavors dius, moltes vegades és una proposta, o bé que tu l'has vist en alguna exposició d'algun lloc, o és el cas d'un lituà que aquí tenim, que ens va enviar una carta i per casualitat ens vam trobar ell i jo a París un dia i vaig tornar amb les fotos, o sigui que ha sigut casualitats que ens han portat, no? Però vull dir, tot això són maneres que la gent coneix Fine Art i ens truca. Moltes gràcies, Ramon, i que sigui un èxit, com sempre, en aquesta edició. També comptem amb la presència de dos fotògrafs, la Sandra i el Pepe. Hola, benvinguts, bona tarda. Bona tarda. Sandra, tu ets fotògrafa local. Sí. Què exposes aquest any? Exposo un treball que és un fotoreportatge que va començar abans de la pandèmia i es tractava una miqueta de fotografiar tot el voluntariat, voluntaris i voluntàries i també treballadors que ajuden a les persones amb mobilitat reduïda a sortir al carrer. Llavors el que vaig fer és un seguiment de totes aquestes persones, tant d'ells com de tota la metodologia de treball que ells feien servir. El cas del Pepe, el cas del Pepe, és un cas molt personal, bastante distinto. ¿Cómo es? ¿Nos puedes contar tu proyecto? Sí, me cuesta llamarlo proyecto, para empezar. Lo que comparto es la experiencia que yo he tenido con la fotografía a raíz de haber enfermado cáncer. Me diagnosticó un tumor cerebral en mayo de 2010, y a partir de ese momento, pensando en retomar cosas que me habían hecho ilusión en el pasado, apareció la fotografía y resultó que me acompañó durante todo este tiempo, ¿no? Los momentos más duros de lo que ha sido mi viaje con la enfermedad. Para mí ha sido una herramienta terapéutica muy importante y siempre me hizo ilusión pensar en que pudiera tener la suerte de compartirlo en el futuro mientras lo estaba haciendo. Así que contento. ¿Y también es valiente por tu parte? Siempre, ya me lo habéis dicho varias veces, y reconozco que yo no lo siento tanto como que surgió desde la valentía, sino desde una ilusión de poder crear algo en un momento muy difícil que pudiera compartir con los demás y que pudieran servir a personas que pudieran verse en la misma situación en la que yo estuve. ¿Has ganado una beca con este proyecto? Sí, en 2019 gané una beca que concede DKV Seguros, en un seminario que se imparte en Albarracín ya desde hace, me parece que son 25 años. Y sí, fue para mí todo un regalo, no lo esperaba. Y tuve la suerte de que recibí la beca. Esa beca implicaba producir una exposición que se va moviendo por diferentes ciudades del estado ahora. Y muy contento de poder acompañar la exposición, conocer sitios nuevos y compartir ese trabajo. Muchas gracias a ti. Muchas gracias también, Sandra.
La fotografia podria ser una sortida per tots aquells joves que no saben què estudiar. Sabien que a la ciutat d'Igualada hi ha 433 joves d'entre 16 i 24 anys que no s'han graduat de l'ESO i que uns 1.600 no estudien després d'aquesta etapa obligatòria, després de l'ESO. Doncs bé, aquesta xifra preocupa bastant i és per això que per combatre aquest atur juvenil que afecta a casa nostra, a la ciutat d'Igualada, s'ha impulsat un projecte que busca combatre aquest abandonament i aquest absentisme escolar a través de diferents accions com la creació d'una figura d'un orientador educatiu. La Mireia ha descobert més sobre aquest projecte que ha impulsat l'Ajuntament. Hem vingut fins a Calvadia, que és una casa antiga reconvertida en equipament juvenil, i aquest és un dels llocs on es fa aquesta orientació educativa per part d'un orientador emmarcat en el projecte de noves oportunitats educatives, al qual s'ha acollit l'Ajuntament d'Igualada i del que ens pot parlar millor la regidora d'Ensenyament, la Patrícia Illa. Bona tarda. Hola, bona tarda. Són preocupants les dades actualment a Igualada sobre l'abandonament escolar? Bé, les dades a nivell de Catalunya són força preocupants. Sabem que més del 17% de joves no acaben, els estudis no estudien més enllà de l'ESO i que, per tant, això és una dada molt greu perquè el 80% d'ells estan relegats a l'atur. Per tant, què hem de fer? Nosaltres, com a Igualada, des de sempre hem defensat ser una ciutat educadora, hem potenciat la universitat, la formació professional, i ara el que ens falta també és arribar a aquests joves, arribar a les seves famílies i poder assessorar-los, sobretot oferir-los un servei d'orientació, un acompanyament i que ells, per ells mateixos, descobreixin quins són els seus talents. Això ha fet que l'Ajuntament s'acollís doncs, aquest projecte de noves oportunitats educatives que pretén doncs, tot això. No? Sí, exacte, és un projecte que treballem amb la Diputació de Barcelona, amb 8 proves pilots, una d'elles aquí a Igualada, i justament el que volem és això, reconèixer aquest talent, ajudar-los a continuar estudiant més enllà de l'ESO i, per tant, hi hagi un èxit educatiu i un èxit personal. Gràcies, regidora, i tant de bo sigui així i passi d'aquesta manera. Moltes gràcies. Per entrar en detall d'aquestes accions que estan dins d'aquest projecte, volem conèixer, volem aprofundir en la de l'orientador educatiu. I per això aquí tenim a la Laura i a la Maria, hola a les dues, orientadora per una part i alumna per l'altra. Hola. Sí. Laura, explica'ns com és la teva figura d'orientadora. Què es fa com a orientació? Jo com a orientadora doncs, vaig als instituts i el que intento és descobrir quins són els talents de les joves a les que atenem, que puguin descobrir què els hi agrada, quins camins hi ha, quines opcions tenen, perquè a vegades tots els camins estan una mica difuminats en el procés aquest de transició i de tenir que decidir. Llavors faig aquest acompanyament. Sí. Va dirigit a tots els joves, és a dir, tots hi han de poder tenir accés, no? O és un col·lectiu en especial? Sobretot va dirigit als joves que estan en procés de canvi de transició, que són els de quart d'ESO o els de batxillerat. Sí. La Maria està acabant els estudis ara mateix. Tu tens clar ja el que faràs després o potser encara tu estàs pensant? Jo vull fer magisteri, però encara no sé ben bé per on tirar. Llavors la figura de l'orientadora, diguem-ne que t'ajuda en aquestes xerrades a poder acabar de decidir-te, o en què t'ajuda? Què n'esperes tu? Doncs jo espero bons consells, també. També espero doncs, que em pugui ajudar molt i doncs, a créixer com a persona. A créixer com a persona també, no? Hi ha un component de creixement d'exploració personal, no? Va bé que hi hagi una figura externa a l'escola, als professors i també als pares, en aquest sentit, per orientar? Sí, jo crec que al final les joves també necessiten aquesta figura que potser no coneixen i amb qui poden tenir confiança per explicar bueno, com se senten, si tenen por als canvis, com se senten dins de l'institut, perquè al final no, faig tota aquesta part d'acompanyament educatiu, però també hi ha una part emocional que hi és, no? I que vull ajudar-les a poder descobrir totes aquestes cosetes. Mm-hmm. Bé, doncs, clar, a vegades no és fàcil trobar la informació, no? Encara que hi sigui, s'ha de saber com trobar i potser també a vegades no és a prop de casa el que vols estudiar, et trobes amb problemes d'aquest tipus. Clar, jo el que intento molt és, sobretot, ensenyar-los on poden trobar els recursos fiables, no? Perquè internet poden trobar moltes coses, però al final sapigueu on buscar la informació. Per tant, també els hi dono molt la informació. Mira, teniu tot això, totes aquestes opcions, i sí que és veritat que a Igualada hi ha molt bona oferta formativa.
formativa, però hi ha alguns aspectes que sí que alguns estudis concrets que han de marxar fora de la ciutat, i també els animem una mica això i a perdre aquestes pors i aquests neguits que els preocupen, no? De deixar casa o així. Sí. Deixar casa, eh? Sortir del niu. Sortir del niu. A tu té de gust sortir del niu, Maria? Sí, l'únic que també tinc por a no poder pagar el pis o, doncs això, no? A nivell econòmic. És un servei que recomanes, però, el de poder comptar amb aquesta figura orientadora? Sí, jo crec que va molt bé. Doncs, molt bé. Fantàstic. Doncs poder tenir una persona doncs, que t'ajudi en el teu futur. Doncs ja ho hem vist, una pinzellada sobre aquest projecte de noves oportunitats educatives que ja s'està implementant a Igualada i que té la voluntat doncs, d'acompanyar els joves en aquest futur formatiu i també professional i evitar en gran mesura, en la que sigui possible, que deixin els estudis. Per buscar motivacions podríem fixar-nos, per exemple, en el món de l'esport. Sense anar més lluny, a Igualada cada cop n'hi ha més que fan escalada, escalada indoor, perquè la ciutat gaudeix d'instal·lacions on poder practicar tant escalada esportiva com la clàssica, les ferrades i l'alpinisme. Seguim amb la Mireia, que aquesta setmana s'ha engrescat a anar a visitar Ingràvita. Com ho he fet, això? Bé, perfecte. Sembla que ho hagis fet sempre, això. Sí. He de dir que m'hi estava aquí posada i pensava, potser no és tan complicat com sembla des de fora. És normal aquesta sensació, o no? Bueno, quan hi ha tots els nivells, quan comences a pujar el nivell, sí que hi ha algun moment que arriba. M'has posat en una via molt fàcil, oi? Sí, bueno, aquí intentem tenir per tots els nivells, de totes les dificultats, per tothom, per nens, per infants, per gent gran. I sí, totes les dificultats, des d'iniciació a èlit, sí, sí. Fins a èlit. I, de fet, sí. Teniu el segon rocòdrom més gran de Catalunya, oi? Sí, sí, sí. De moment, sí. Uh-huh. Bueno, més alt de Catalunya. Sí, de gran, no ho sé. Que està de moda, l'escalada, més que mai, diries. Sí, ara estem vivint un moment així àugic amb el tema de l'escalada, sí, sí. Hi ha hagut un increment fort. Uh-huh. Com és això? Què es deu? Es fan moltes extraescolars, per exemple, no?, pels nens, cosa que abans potser no es feia. Bueno, jo crec que ha sigut arrel de l'apertura de més rocòdroms, de cada vegada més rocòdroms. Nosaltres vam ser els segons de Catalunya fa 10 anys, el mes que ve fent 10 anys, però ara n'hi ha més de 40 sales per tota Catalunya. Suposo que la gràcia dels rocòdroms és tenir-ho a l'accés i sense riscos, no? A prop de casa, a la ciutat, sí. No haver de marxar a la muntanya. Correcte, també va molt bé per entrenar, perquè per desplaçar-te a la muntanya doncs, necessites doncs, tot un matí, tot un dia o tota una tarda. I llavors doncs, el fet de poder anar a escalar doncs, a un parell d'horetes, una horeta, i poder entrenar doncs, més dies a la setmana, doncs això ajuda. Sí, sí. Per aquí teniu molts escaladors i escaladores. Sí. Anirem a parlar amb alguns d'ells. Gràcies, Carles. Vale. Per aquí, de fet, hi ha la Aina, oi? Que ara mateix està escalant. Hola, Aina, com estàs? Hola, bé. Quina via estaves escalant? Una verda. Una verda. Això vol dir quin nivell és? És un mig. Primer va el groc, després el taronja, després el verd, després el blau fluix, el blau fort, el vermell, el lila i el negre. Quin munt de nivells. I què t'agrada a tu d'escalar? Quines sensacions et dona? Bueno, fer esport... I quan escalo, doncs, és com només... Et penses en escalar. Sí. És molt d'ara i aquí, no? T'obliga sí. A estar molt present. Moltes gràcies, Núria. Et deixem escalant. Per aquí també tenim la... Núria. Ah, sí. Ens he dit Aina i era. Era Núria i era Aina. Tu també escales normalment aquí? Sí. I què t'agrada a tu d'escalar? Doncs que m'ajuda a concentrar-me en l'escalada i no pensar en la resta de coses. Quan fa que escales? Des dels 7 anys, més o menys. I quan et trobes amb alguna dificultat de no poder avançar, com et sents i com ho gestiones, això? Ho vaig provant i quan hi ha moltes vegades i no em surt, em frustro una mica, però descanso i el torno a provar i llavors al final acaba sortint. Moltes gràcies, Núria. Et deixem, que segueixis per aquí també. I per últim, tenim l'Ot, aquí, que és monitor d'escalada, oi? Hola, Ot, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Aquí escalant. Tu, què en destacaries de l'escalada? Què és el que més t'agrada? A mi el que més m'agrada l'escalada, sobretot, és anar a la muntanya, escalar, i descobrir que una cosa que al principi potser ho veus impossible, al cap d'uns quants intents, veus que surt fàcil. Així vas avançant de nivell. Exacte. I superant a tu mateix, no? Exacte. T'has trobat mai amb alguna situació, no sé, difícil, que et fes patir, potser, alguna por que aparegués?
patir sí, patir sempre, però perill real, mai. És important l'objectiu d'arribar o és més com s'arriba? Com s'arriba? Sí, bueno, al final tothom té un objectiu, bueno, que és més a llarg plaç de millorar en general, però el més divertit és treballar una via i progressar. Moltes gràcies, Ot. A tu. També et deixem que segueixis gaudint aquí. Gràcies. Ja heu vist que aquí hi ha molta activitat d'escalada a tots els nivells. Jo, com que encara vaig amb els peus de gat, em sembla que em quedaré una estona per aquí practicant, perquè, com heu pogut comprovar, el meu estil encara és molt millorable. Seguim fent esport, parlant d'aquest món. Ara volem conèixer la història de dos veïns de la comarca de l'Anoia que a finals d'estiu del 2019 van fer una travessa de 27 dies pels principals 3.000 del Pirineu. Són l'Enric i en Jaume, dos alpinistes jubilats que han assolit més de 400 quilòmetres i uns 35.000 metres de desnivell acumulat pel Pirineu fent més de 10 cims. De l'aventura n'han fet un llibre i una pel·lícula titulat Dos reines i nou reis. En Guillem González ha estat amb ells. Em dic Jaume Balaguer, soc nascut aquí a Igualada i la meva relació amb la muntanya és que vaig viure 9 anys a Montserrat, jo. La meva infantesa va ser a Montserrat. Des de l'any 53 o 62 vaig viure a Montserrat. Allà els meus pares treballaven a Montserrat i després vaig viure allà dalt. Llavors, com comprendràs, allà vaig conèixer la muntanya i allà he anat experimentant-ho tot. Jo sóc Enric Casella Soler, sóc fill de Sant Martí de Sesgaioles, visc a Igualada des que tinc 13 anys i la meva relació amb la muntanya va començar l'any 92 i bé, ja havia fet muntanya abans, de jove, abans de casar-me, però el 92 vaig reprendre l'activitat, de seguida vaig conèixer els companys de l'OEC d'aquí d'Igualada i amb ells doncs, bueno, vaig fer diverses sortides i després hem fet alguna expedició a l'estranger. La idea de la travessa realment neix de la lectura d'un llibre de muntanya, d'una guia de muntanya, escrita per Luis Alejos, un alpinista basc, que ell fa una guia a tot el Pirineu i descriu doncs, diferents rutes per pujar els 217.000-3.000 que hi ha al Pirineu. I al final del llibre fa un resum i diu la forma d'enllaçar el pic principal dels 11 massissos amb que hi ha al Pirineu de més de 3.000 metres. I la descriu i bueno, em va fer gràcia i vaig pensar, pues mira, això estaria bé per quan et jubilessis i seria el teu regal de jubilació. I llavors jo em vaig dir, diu, que m'acompanyàs per alguna etapa? Vaig dir, bueno, ja en parlarem. Llavors vaig dir, jo ja em jubilava, jo ja estava prejubilat. I ja estava jubilat, llavors, i vaig dir, va, per acompanyar-te uns quants dies t'acompanyo tots els dies. La travessa la vam començar al Pirineu francès, al Pla d'Aste. Fins allà ens hi van acompanyar en cotxe. La vam començar allà, un 25 d'agost va ser. I el bo d'aquesta travessa és que la vam dissenyar de tal manera de mirar, de passar per valls completament noves per nosaltres, llocs per on no havíem passat mai. Aquests cims, de forma individual, ja els havíem fet tots. Però enllaçant-los així no ho havíem fet mai. El meu entreno és surto de casa i pujo aquí dalt a Tossa i baixo i torno a pujar dos o tres cops. O posem com avui, he baixat a peu, he anat per aquí sota els Xirigalls, he baixat a Igualada, he comprat i m'he carregat la motxilla i he pujat cap aquí a casa amb la motxilla, amb 6 o 7 quilos a l'esquena i cap aquí a casa. Tenim la gran sort aquí també que tenim Montserrat aquí al costat de casa. I també és un entreno. I el que fèiem de vegades era, bueno, diverses vegades ho havíem fet, deixar el cotxe baix a Monistrol, allà al peu de l'Aeri, i pujar fins al monestir, fins a Sant Jeroni, carregat amb la motxilla, posant-hi pes, posant-hi llibres o bidons d'aigua. Teníem, o sigui, clar, hi havia etapes que teníem de portar grampons, piolets, ho teníem de portar-ho tot. I llavors, què fèiem? Ens els venien a recollir. O sigui, fèiem la muntanya, i llavors quedàvem un lloc i ens recollíem pues, les cordes, tot això, per no portar-ho tots els 20 i pico dies a l'esquena, perquè llavors sí que és una morterada. Jo, en aquest sentit, m'he tornat molt minimalista, fins a l'extrem de, per exemple, el raspall de dents, i el mànec el trenco i el deixo a casa, i només agafo la punta, el raspall de dents. Hi va haver un dia de desespero. Anàvem amb el GPS, pel que fos, no trobàvem. Pujàvem, baixàvem, pujàvem, en pujàvem 200, en baixàvem 300 i així, vam estar, es pot dir, quasi tot el dia. Fins que hi va haver un moment que l'Enric va dir, hòstia, ara sembla que hi trobava la traça, i vam començar a emparrar, i allò era fatal, allò era un desmuntat. Hi va haver un moment que jo hi vaig dir, Enric, aquí ens estem fotent a la boca del llop. Jo vaig dir, aquí ens van de vindre a treure l'helicòpter, perquè em fotria vergonya. Amb els anys que fem muntanya,
I, bueno, i llavors va resultar que teníem d'estar a les 7 de la tarda al refugi, que ens anaven al sopar, que teníem la reserva, i nosaltres encara estàvem a Can Quiriquiqui. I deies d'alegries, d'alegries, clar, vam tindre moltes d'alegries. Sí. Ja, jo, el primer dia ja, només el fet de poder-ho començar ja va ser una alegria. I el darrer dia, evidentment, al acabar-ho tot, no, haver-ho aconseguit fer-ho tot, no, enllaçar els 11.3.000 principals. La idea de fer, d'escriure un llibre, no en tenia cap, no havia escrit mai res, no en tenia cap, ni de fer cap pel·lícula tampoc. El que sí, pues, que amb la càmera que portava sí que anava filmant, anava fent fotos, lo normal quan fas una sortida d'aquestes de muntanya. Amb la pandèmia aquesta, doncs mira, tenia moltes hores a casa, que ara hi vaig aprofitar això, doncs per, bueno, escriure un llibre, que és aquest llibre en format de dietari, el pròleg me'l fa Luis Alejos, i bé, aquí s'expliquen doncs, en detall cada dia de la travessa, els 27 dies que va durar la travessa, amb totes les anècdotes, experiències, els quilòmetres de cada dia, el desnivell de cada dia, per allà on vam passar. Vaig pensar des del primer dia d'anar gravant les botes, quan anaven caminant, i de fet la pel·lícula està explicada per les nostres botes. Són les botes qui parlen en boca nostra. I van explicant el relat del dia a dia. Quan fem el cim, doncs per on passem, una mica doncs, semblant a el del llibre també. Un nou llibre també ha tret la igualadina Raquel Ribarrossi, qui ha convertit en novel·la gràfica Morder la manzana, que va publicar l'actriu Letícia Dolera el 2018. L'obra vol ser una porta d'entrada al feminisme i apropar-lo a les noves generacions, que no han llegit res o gairebé res del feminisme. L'artista s'ha aliat amb l'actriu Letícia Dolera per narrar a través d'il·lustracions les experiències personals de l'actriu contra el masclisme. Ribarrossi és coneguda per ser la creadora del personatge de còmic Lola Vendetta. Ha passat pel programa Connecticut de les televisions locals per explicar més sobre aquest projecte amb Dolera. A més, tu poses la teva il·lustració per primera vegada al servei d'una altra persona, no? En aquest cas de Letícia Dolera. Ha estat complicat o què? No tenies por que et sortís Lola Vendetta per algun lloc? Bueno, de fet, la Lola Vendetta, si la volen buscar, hi surt, eh? Està amagada per algunes pàgines. Però no, jo en realitat tenia ganes també de fer una mica una pausa per també poder pensar i repensar el personatge i veure cap on el dirigia, el personatge meu propi, el de Lola Vendetta. I per altra banda, quan em va arribar per part del David, l'editor de Planeta, em va arribar la idea de que ell volia fer aquesta versió il·lustrada del llibre, de seguida li vaig dir, dóna-me-la a mi. Dóna-me-la a mi, perquè jo he de treballar amb la Letícia, jo la vull conèixer bé i tinc ganes d'aprendre coses d'ella, no? I ha sigut així. Us vau conèixer, la Letícia, i tu potser m'equivoco, eh? Un dia que ella actuava al Club Capitol, sí, no? Com va anar? Sí. Que diuen que la primera impressió de vegades és la que compta. No, va ser... A mi la sensació que em va donar és que la coneixia una mica de tota la vida, perquè la Letícia té una manera de fer que es fa molt fàcil, molt de pressa, no? Llavors ens van convidar a la Flàvia i a un parell de feministes més, i vam anar totes i després ens va convidar al Camerino, i a l'entrada va ser com molt senzill. Després vam anar a fer una cervesa, vam començar a parlar, i així, molt fàcil. Per això quan després, mesos després, m'arriba a mi la proposta d'aquest llibre, vaig dir, calla, jo vull fer això, perquè sé que serà relativament senzill fer equip amb ella i puc aprendre moltes coses. I amb Raquel Ribarrossi marxarem, però com sempre marxem amb música, i és que, a banda de dibuixar i de publicar un llibre, també s'ha animat amb el món de la música, Ribarrossi, i és que acaba de treure el seu primer àlbum, titulat El primer canto, amb 10 cançons d'acollita pròpia, entre elles La maldat. Amb aquesta cançó marxem, tornem la setmana que ve al Bar de Noia, que vagi bé la setmana, i gràcies per acompanyar-nos. Adéu-siau. Que yo te escucho. Túmbate aquí a mi vera, que ya gastaste todos los cartuchos. Rendirte es lo último que te queda. Óyeme, baja el escudo. Bésame, sé que lo deseas. Te curo y tú te quedas. Y en este pacto que hacemos, viviremos en nuestro nido. Tú tranquila, yo decido si es muy corto ese vestido. Y en este pacto que hacemos, viviremos en nuestro nido. Tú tranquila, yo decido si te libero o te castigo. Thank you.
cállate, ¿de qué te quejas?